Baba Vanga, també coneguda com la Nostradamus dels Balcans, és una profetessa d'origen macedoni, el nom real de la qual és Vangelia Gustarova. Baba Vanga té el mèrit d'haver predit un important nombre d'esdeveniments de la història de la humanitat, coses tals com l'atemptat contra les Torres Bessones de Nova York, la dissolució de la Unió Soviètica, l'accident de Chernobyl, el Brexit i l'actual pandèmia de coronavirus. Va morir el 1996, fent prediccions fins al 5079, any en què s'acabarà el món segons diu ella. Els seus seguidors segueixen creient les seves prediccions i se li atribueixen un 80% d'encerts, la qual cosa no està gens malament. Estaria molt bé que un dia féssim un repàs de quines prediccions interessants té per a la humanitat, abans del fatídic any 5079 que prediu. Ara no. Ara anem a repassar què ens té preparat Baba Vanga per aquest any 2022 que començam. Esperem que sigui millor que el que hem tingut fins ara, o esperem el manco sortir vius. Si la pandèmia de Covid ens ha semblat un problema fins ara, les prediccions de Baba Vanga per al 2022 encara són pitjors. La profeta va dir que l'any vinent seria descobert un virus mortal a Sibèria. El virus hauria estat congelat durant molt de temps, però, segons ella, el proper any s'estendrà de forma incontrolable per a l'ésser humà. Si no fos perquè se li atribueix haver pronosticat la pandèmia de la Covid, diria que simplement s'ha equivocat en assenyalant l'any. Però no és el cas. Ja ho he comprovat jo. Realment la senyora diu que encara hi ha altre virus esperant-nos i que no li queda gaire. Pot ser això cert? Quarantenes, gent tancada dins casa seva, tocs de queda, inestabilitat, enuig popular, morts, una catàstrofe. Pel que fa a altres misèries de la humanitat, no acaba només en la pandèmia. Per a l'Índia va predir una plaga de llangostes que portaran fam al país, a més de temperatures de més de 50 graus i més altes encara al mateix indret. Segurament tot una consecució normal d'efectes conseqüència del canvi climàtic. Esperem que la nostra profeta s'equivoqui, perquè la veritat, quin any ens porta, Déu meu. Baba Vanga també va predir que els australians patiran un terrible tsunami. Abans de dir que quina avellanada, aprofit per comentar-vos que Baba Vanga ja va exitosament del tsunami d'Indonèsia el 2004. I una altra cosa, en el nostre altre vídeo, en les prediccions de Nostradamus per al 2022, el link del qual trobaràs a la descripció, també parlàvem de tsunamis i terratrèmols per al 2022. Dimonis, Déu meu, quin panorama! Entre d'altres coses terribles que esmenten a Baba Vanga per a l'any en el qual entram, hi ha referències a una major manca d'aigua al planeta i l'increment de la set, un problema greu que ens acompanya des de fa temps. També ens anuncia que la gent està passant ja molt de temps davant les pantalles de l'ordinador, provocant que la gent comenci a confondre el que és realitat del que és ficció. Això jo crec que es podria entendre en dues claus diferents al que efectivament sembla voler estar dient, perquè el que sembla voler estar dient és que simplement, efectivament, la gent passa massa temps davant la pantalla de l'ordinador. Però em fa pensar precisament aquest rotllito de confondre la realitat amb la ficció. Me fa pensar que potser estaria fent referència o bé a la manipulació mediàtica que ens venen per aquests mitjans com l'ordinador i altres pantalles,
O bé també que estigui fent referència a la realitat virtual, que és una realitat que ens està acompanyant des de fa poc, no ho sé. Sigui com sigui, Baba Vanga no ha estat portant bones prediccions per a l'ésser humà en aquests darrers anys. Tan fascinant com és la profeta, ens encantaria demanar-li que algun dia es dignés, per favor, predir-nos un any ple de coses bones i que efectivament es faci realitat.